No sempre fou eixa vall d'esclosa. Fou aigua lo que és era, lo que ara és verd, les balenes on prada avui reposa, i els claustres de l'Ena munten a vori un coral rosa, de Tetis lo palau. Força real i pena foren ses illes velles, del Canigó on la soca fermaren-se vaixells. Volaren les gavines cantant cançons novelles, en eixes margenades on bresquen les abelles, on juguen los anyells. És obra del Pirene gegant queixa terra, dels cims la davallaren les aigües de gra a gra. Les pedres de la plana són osses de la serra, d'on, un pas per segle, com hoste que es desterra, lo plec recular. A les Nerides, filles de Doris, suplantaren, les naiades joligües, canarles i molitx, de s'aigua sentiosa les urnes abocaren. Les driades, dins de l'arca dels dòlmens s'allotjaren, dels arbres entremig. De quantes guerres fora l'Urcelló teatre? Portal d'Ibèria, quantes nacions ha vist passar? Les serres, graderia d'aquest amfiteatre, en sa creixent arena més pobles han vist batre, que onades en sa mar.